Dissabte 17 de gener de 2026, el local parroquial de Moià va acollir una celebració senzilla però profundament significativa, els 90 anys de la Permila, una de les catequistes més constants, valantes i estimades del poble al llarg de tants anys. La trobada va reunir 12 persones, com els apòstols amb Maria al cenacle, que van compartir records, rialles, silenci i gratitud. Companys i companyes del seu llarg ministeri catequètic li van oferir un ram de flors preciós i li van cantar per molts anys, en un ambient familiar i ple d'afecte. Un dels moments més emotius va ser la lectura del poema Amor, escrit especialment per a ella. En pocs versos, però molt ben escollits, el poema dibuixava un retrat profund de la seva vida, una vida arrelada en la fe, el servei, la paciència i una estimació discreta però constant, especialment envers els infants i els joves. La Permila no amagava la seva alegria, li irradiava el rostre. I amb la senzillesa que la caracteritza, ho va resumir tot amb unes paraules breus però plenes de veritat. Estic molt contenta que puguem compartir una estona junts. 90 anys viscuts així, des del servei fidel, l'acollida, la catequesi i la presència silenciosa són una veritable catequesi viva per a tota la comunitat. Gràcies, Permila, per ser memòria, esperança i puntal. Amor. I vaig començar així, mireu. Què és l'amor? Em preguntava un dia. Amor és el somriure d'un infant. És la fraternitat, la simfonia que interpreta la vida a cada instant. Per amor tots venim del si del Pare. Per ell tenim la força d'estimar. L'amor és l'existència que l'amara i ens dona traça per poder avançar. Tu ets filla de l'amor dels nostres pares i has heretat aquesta estimació. Arreu on vas, a dolls tu l'escampares. Des de la fe, la pau, també el perdó. Per amor has set filla, àvia, mare, també esposa fidel, gaudint a ple, la germana amatent que acull i empara, ensenyant als menuts amor i fe. Ho has dit donant motiu de paciència, també caminant ferm amb il·lusió, i entre el jovent, sols la teva presència, donava pau, amb gran estimació. Tu has passat els anys seguint la crida sempre endavant, submisa i molt fidel, i molt lleial. Ets la germana dolça i entendrida que tots es lliura, amb fe, fent de puntal. I si l'amor per tu ha estat la fita, volem felicitar-te de bon grat. Són per tu amor i fe, dolça collita. Gràcies per poder viure al teu costat. Ole!